se puede més talent. Bueno, ja estem a Ferran, si està Ferran així anem a parlar de moda. Anem a parlar de moda, jo volia parlar de literatura russa, Dostoyevsky, però vinga, va, anem a parlar de frivolitats, que m'agraden més. Clar que sí. Molt bé. Però si vos sembla, anem a veure, perquè són ja vora les 6 de la vesprada i tenim a la nostra companya Belén, i ara ha començat aquesta desfilada de Jaime Piquer. Belén, podem veure a la gent esperant ja aquests moments, no? Efectivament, a punt de començar esta desfilada que arranca, Laura, podríem dir que pràcticament ja. La música sona. La primera model, ahí la tenim en la passarel·la, i Jaime Piquer donant els últims tocs a totes aquestes xiques que lluïssin avui meravelloses i estupendes en una col·lecció Evolució que la veritat és que promet pels teixits, pels colors i sobretot perquè ha aconseguit sens dubte desmarcar-se del que estava fent fins al moment, sobretot en unes estructures i en uns acabats que no estan gens vistos. Aquí tenim l'ambient Quina esquena més sexy, quin escote. Has vist? Així tenim a Cookie també, que estava preparant les models, ella sempre l'encarregada de deixar-les perfectes abans d'eixir a la passarel·la. Belén, recordem que és la cap de maquillatge de la Setmana de la Moda de València. A veure si t'atrevisses a posar el micròfon en aquests moments en la boca i que te contesta una pregunteta després. Com porta ella fins al moment esta tensió d'aquests moments previs a una desfilada, per exemple, com esta de Jaime Piquer? Com ho dus? Ella baixa. Dime, Cookie, com ho portes? Bé, molt bé, ara bé. Ara que ja pots descansar, no? Sí, el pitjor és abans, no? Ara ja pensant en el d'Àlex Vidal, que és després. Pensant ja en el d'Àlex Vidal. Bé, us queda encara molta jornada per davant, no? I encara ens queden dos. L'últim, el de les 8, i després un altre a les 11, crec. Després queda un dia més. Un dia, no, dos. Però Cookie és meravellosa, tot el món la vol moltíssim, perquè és molt treballadora i la veritat és que realitza molt bé la seva feina. Pues te deixem treballar en aquests models. Belén, primera volta que veiem color, no? Aixina groc, perquè estàvem veient tot el dia avui era negre, tots colors foscos. Són uns tons un poc pastís, efectivament. És per això que aquesta col·lecció, que t'havia dit abans Laura, ja fugim un poc d'aixòs grisos, d'aixòs negres, i ens anem amb una col·lecció que sens dubte dona goig, veritat que sí, companys? Aquestes contradiccions a les que sempre ha estat acostumat Jaime Piquer, que ha desfilat en 11 de les 12 edicions que tenim de la València Fashion Week i que en esta última ocasió ha volgut innovar un poc i està aquest color que la veritat és que trobem moltíssim a faltar, perquè ho hem comentat aquesta vesprada, que estem ja poquet part del negre, del gris i de la foscor esta a la que s'estan acostumant els dissenyadors. Color i uns dissenys molt sensuals que marquen molt la figura femenina, aquesta falda llapis i aquests volants també que vol destacar el dissenyador que dona moviment, estem veient roba molt femenina, estem veient el punt, la gassa, la llana, sobretot teixits còmodes, que són molt càlids i que donen moltíssim moviment, llibertat de moviment a la dona, que al cap de la fi la comoditat és fonamental, ho sabràs perfectament, Laura, a l'hora de lluir una peça de roba. Mira, estem veient els volants en aquestes muscleres que marquen aquesta X de la dona que sempre destaca, Jaime Piquer. S'està agradant moltíssim aquesta desfilada, Estem disfrutant-la, sí que és cert. Ja t'he dit, Laura, que jo tenia ganes de veure color, la passarel·la tan blanca. La veritat és que això ho estem disfrutant moltíssim i sobretot a més m'encanta disfrutar per darrere el backstage, com està aquest moviment i aquest estrès que viu Belén i que és un luxe tindre-ho en directe. Clar que sí, anem a veure perquè ahir també podrem veure uns altres colors, si no m'enganya, no, Belén? Sí, ja entra en escena, diríem, el rosa, però com us havia dit, companys, un rosa un poc més to pastís. A mi el que m'agrada molt són les sabates. Us heu fixat? Com són aquestes sabates, Que modernes. Originals. Què porten allà davant? Doncs porten unes incrustacions de plàstic i sincerament criden moltíssim l'atenció. Completen, diguem, el look d'unes models que avui també ja han vist com van pentinades, perquè això també ens ha cridat moltíssim l'atenció, veritat. Sí. És que una desfilada és el total look, que els complements són fonamentals. Les sabates són la peça perfecta per a que el conjunt lluïsca com mana. A mi m'he cridat molt l'atenció els volants, però uns volants que estan inspirats no en un element estètic pur, si podríem dir nyonyo, sinó com a força, Laura. És per a donar-li moviment, per a donar-li el que tu dius, força. Veiem a les models correguent. Falda llapissera. Increïble.
podem oblidar tampoc de la música, perquè sabem que en les desfilades és tot un conjunt. Parlàvem de perruqueria, de maquillatge, els dissenys, les models, i aquesta música que acompanya per a marcar el ritme, i és una miqueta la filosofia d'esta desfilada que es diu evolució. Esos colls alts i, sobretot, com s'ajusta les peces a la cintura per a marcar la femeninitat. Important. Tú graba todo, y cuando vayan conmigo ya... Bé, amb aquestes imatges de la desfilada de Jaime Piquer de les 6 de la vesprada, nosaltres puntuals hem estat així per a contar-los, per a viure en directe la València Fashion Week, la segona jornada de la València Fashion Week. Moltíssimes gràcies, Ferran, per estar així, per donar-nos el teu suport en els comentaris que tu tant que saps de moda, que t'agrada, que t'apassiona, se nota, eh? M'encanta, tu ja saps, tu també. Puc recordar-vos una coseta molt breu, que tots els directes, les desfilades, tota la moda, en rtv.es, i a banda esta nit en Canal 9.2 tindrem ni més ni menys que aquesta desfilada en directe d'Àlex Vidal que tots estem esperant. Molt bé, doncs ahí estarem pendents de 9.2. I altre dia ja parlarem de Txejov altre dia. Ai, segur que tenim temps. Fins ara, companys. Hem vingut de l'actualitat més rabiosa, més contemporània, la desfilada de moda del València Fashion Week, però bo seria l'hora que també tirarem una mirada